Diputats, aquests mesos, treballant colze a colze amb els companys, amb els professionals de l'Administració de Justícia interins, he copsat quelcom que molts de vostès no transmeten i amb aquests 2 anys que porto aquí d'experiència crec que no arribaran a transmetre mai. Em refereixo al compromís amb el que fan, com ho fan i per qui ho fan. Gràcies, companys de SICAP Justícia, pel vostre compromís amb l'arrelament, amb el català, amb el servei públic, amb la justícia i amb Catalunya. La vostra manera de fer país és la mateixa manera de fer país de Junts per Catalunya. Moltes gràcies. Començaré amb un agraïment als sindicats, especialment al SICAP, que avui ens acompanyen aquí al públic i que són precisament qui ens han empès per prendre aquestes mesures, no només en aquesta moció, sinó d'altres com una proposta de resolució que Esquerra Republicana va registrar el passat 12 de març i que estem pendents del seu debat a la Comissió de Justícia, que esperem que sigui d'aquí a 2 setmanes i que puguin venir també a acompanyar-nos en aquell debat. I com deia també, un reconeixement a vosaltres. Fa anys ja que ens reunim, que tenim reunions, que entenem la feina que feu i que sabem la dedicació del dia a dia. Gràcies, president. Conseller, diputats, diputades, representats del sindicat SICAP, del Sindicat Català de Treballadors Públics. Gràcies, president. Bona tarda a totes i a tots de nou. Bona tarda, conseller, i bona tarda als treballadors i treballadores mobilitzats i en lluita de l'àmbit de l'Administració de Justícia. Agrair-los de nou que siguin aquí, agrair-los la paciència per de forma reiterada anar traslladant als grups parlamentaris i al Parlament que hi ha una problemàtica damunt la taula i que no s'ha resolt i que hem pogut discutir en successives comissions, hem pogut discutir en successives compareixences i ara estem discutint aquí al Parlament. Aliança Catalana donarem suport a totes aquelles iniciatives que protegeixin els treballadors arrelats, que garanteixin el català als jutjats i que reforcin l'administració de justícia veritablement al servei de la nació catalana. Gràcies, companys de SICAP Justícia, pel vostre compromís amb l'arrelament, amb el català, amb el servei públic, amb la justícia i amb Catalunya.